tenor de hablar del tema. Si él inventara, hablaría de confesiones y mucho más, sobre todo con eventos en familia. Es una ilusión que no me padres. Con escribir vienen cosas bonitas al parecer. Bien, yo les escribí ahora sobre la mayor familia y el paz. Si te pregunto algo sobre arte, me responderás con datos de conocimientos que ya han escrito. Miguel Ángel. Los ángeles. Vida y obra. Aspiraciones políticas, su amistad concentrada, su orientación sexual, lo que haga falta. Pero tú no puedes decirme cómo funciona Camila sin explicar. Nunca has estado aquí, has contemplado ese hermoso techo. Si te pregunto por las mujeres, supongo que me darás una lista de tus favoritas. Puede que hayas echado unos cuantos polvos. Pero no puedes decirme qué se siente cuando te despiertas junto a una mujer y te invade la felicidad. Eres tú, ¿no? Si te pregunto por la guerra, probablemente fijarás algo de Shakespeare, de nuevo en la brecha, amigos míos. Pero no has estado en ninguna. Nunca has sostenido tu mejor amigo entre tus brazos, esperando tu ayuda mientras exhalas su último suspiro. Si te pregunto por el amor, me citarás un soneto. Pero nunca has mirado a tu mujer y has sentido vulnerable. Y has visto reflejado en sus ojos. ¿No has pensado que Dios ha puesto un ángel en la tierra para ti? Para que te rescate de los pozos del infierno y que se siente al ser su ángel. Darle tu amor, darlo para siempre y basarlo a todo. Risposta liberare. Admirevole. Sempre pensato che va a farci la volontà. E sempre la classe di somalisi. Lei si sente felice. Ma la ragione sì. Effetti spesso l'uomo non esiste, afortunadamente. Això no es fa perfecte, saps? Es una sort que tens. Siempre que voy a Andalucía, voy con temblor. No de miedo, sino de expectativa. Porque estoy seguro de que incurro en un riesgo. El de darme de bruces con quien fui. Y en ningún lugar del mundo fui tanto como en Andalucía. Yo no tengo fórmula. Sé que el amor cuando es verdadero nace y muere continuamente, y que se transfigura, y cambia, y que no cesa de cambiar, como todo lo que está de ver aquí. Nosotros escogemos a quién dejamos entrar en nuestro mundo. No eres perfecto, amigo. Y voy a hablar de suspense. La chica que conociste tampoco es perfecta. Lo único que importa es si sois perfectos como pareja. Esa es la clave. La intimidad se basa en eso. Fue un deslumbramiento. Al verle la cara y los ojos, pensé que no era un ser de este mundo. Es imposible atarte a ninguna vida de nadie. No te puedo atar a mis muletas ni a mi cama. Sois todos libres y se os considera menos hombres por ello. Pero me habéis enseñado lo que significa ser un hombre. Sois hombres de verdad. Porque hay que ser muy fuerte para querer a quien quieras cuando el resto del mundo te dice que eso no puede ser. Quise que volaras para convertir todo este dolor en poesía. Amor, torbellino fundido con el placer. Quise hacer eternas las lágrimas para describirlas sobre el papel y nunca olvidarte. Amor, la pasión sin límites que lleva a suplicar que el mar no tenga más fondo, aunque no puedas desprenderte de las profundidades. Quise que del invierno de este jardín brotara la naturaleza jamás descrita,
para que tu ausencia solo fuera una rosa marchitada. Amor, salvaje, lleno de mordiscos de arañazos en la espalda, de alabanzas al dios Dionisio. Por ello, nuestro final no podía ser otro que el de unas espinas, y yo abrazándome a ellas para sentir que todo había sido real, profundo. ¿Cuánto estimé yo? Una barbaridad. ¿No me es una barbaridad? 3000 barbaritas. ¡Uy! 3000 veces te va a tronar. El amor es una bala unidireccional. En nuestro pecho, un punto fijo. Lo que determina el choque, el temblor, el derrumbe de cimientos o la recuperación del jardín. Es el hueco que acompaña a tu mano en el impacto. Estima és l'estat del cor, la felicitat de trobar-la llar en un lloc, en una persona o en nosaltres. Quan estimem, els nostres neurones connecten de manera diferent. El nostre sistema nerviós es relaxa i els nostres músculs reaccionen a tot allò que ha de veure amb allò estimat. Estimar, estimarte, estimarme. Maneres diferents de ser i de mostrar afecte. Maneres diferents de veure el món i a nosaltres mateixes. Maneres diferents d'estimar. Perquè sabem que s'han escrit molts poemes, molts llibres i obres de teatre. Perquè s'han produït tantes pel·lícules, sèries, que sembla que a nosaltres es quede un poc per dir. Però cada cos sent l'amor d'una manera diferent i aleshores ens queda. Quina és la definició exacta de l'amor? Vos donem la benvinguda des del cor de les 9 muses a aquest banc a l'estima. La nostra manera de viure i veure l'amor. Gaudiu del viatge i deixeu-vos portar per l'art que vos envolta. Feia temps que no tenia aquesta calma, aquests moments de parar i mirar el que passa al meu voltant, escoltar, sentir i olorar.
Necessite molt el cant dels ocells, el tic-tac del rellotge i la senzillesa de caminar pels carrers o sentir el campanar tocar les hores. El mercat així baix del balcó i la veïna que pregunta què és de la meva vida. La veritat que trobava a faltar el poble, tornar després de tant de temps fora, per estimar el que posa pau al cor. De vegades sé que són 5 dies, de diumenge a divendres, altres 3 o 4 mesos, o algun any. Però sempre que torne, del meu cor desapareix la pressa d'anar corrent a cap lloc. Sempre que torne, els meus pulmons reinicien tot allò que em fa perdre. Note aquesta tranquil·litat en caminar. Veus i cares conegudes un dissabte qualsevol al mercat. Nota com és el que són aquestes senzilleses de poble, fins que no tornes després de tant de temps. La veïna de la meva àvia em pregunta com estàs, i el mercader de tota la vida que sempre diu tites de la seva zona, per afegir alguna cosa a la conversa. El xiquet que mira encisant les cireres i quan menys s'ho espera arrambla un parell per menjar-se-les de camí a la mare. Escrit del mercat. Tinc els millors encisants, les millors tomàquets i les de millor preu. Escolteu, escolteu, que ja venen els menors del ger. Els grapats de mes, quan s'ha fet el temps. Les rametes de julivert, per fer el guisadet. I les cançons de la tenda de les sabates. No conec lloc millor per trobar de nou la pau del poble, entre tanta gent i tantes cares conegudes. Tornar al mercat per recordar qui soc i d'on vinc. Unes arrels que no es perden i que viuen. I és que anar al mercat sempre és carregar el repòs de les arrels i la llar. Avui que el temps m'ho permet, he respirat en el balcó de casa. A Siran tot sembla menut i llunyà, però els coloms sempre volen més alt. Em fan sentir lliure a l'altura del meu balcó i sembla que puc tocar el cel amb les mans, com si fora una xiqueta imaginant que els núvols són com ells. Però no ens enganyem. Tot canvia, tot i no moure'ns del lloc. La percepció del temps, una vegada com ben diu, que els núvols sols són un gas esperant a caure en forma d'aigua, no com alguna cosa al planeta per abraçar. Per aquestes coses ja tenim el cor, reconstruint-se constantment. Canviem nosaltres, junt amb la ciutat. Els estils de música que es posen de moda, els que ens arriben del carrer, els carrers i les tendes que oren i canten constantment en un mateix local. Canviem com les llibres que s'intercanvien en els bancs o les fonts de la ciutat. Pense que ha arribat l'hora del teu cant a València. Tenies el moment, confessa-te, tenies. Tenies el moment del teu cant a València. La volies cantar sense solemnitat, sense mediterrani, sense grecs ni llatins, sense picapedrers i sense obra de moro. La volies cantar d'una manera humil amb castedat vivient. Veies el cant, creixia. Lentament, el miraves créixer com un crepuscle. Arribava la nit, no es creies el cant. Més avant, altre dia, potser quan m'has mort, potser en el moment de la resurrecció de la carn, tot pot ser, més abans de cants. I el tema de València tornava, i se n'anava entre les teves coses, entre les teves síl·labes, aquells moments d'amor i aquells moments de pena. Tota la teva vida, sinó tota la vida, allò que tu saps de fonamental en ella, anava per València, pels carrers de València. Modestament, diries el nom d'algun carrer, Pelayo, Juli Morto, amb quina intensitat els rius els anomenes els escrius, un poc més i ja tenies tota València. Per a tu, València és molt poc més, tan íntima i calenta, tan frescura i dolguda i estimada també. Els carrers que creuaven una lenta parella, els llargs itineraris d'aquells dies sense un cèntim en la butxaca, algun antic cafè, aquella lleteria de Sant Vicent de Fora,
La casa que estrenaren en estrenar la vida definitivament, l'alegre veïnat. El metge que buscava una nit a deshora. La farmàcia de guàrdia, a València, el naixement d'un fill, el poal ple de sang. Aquell sol matiner, les torres de serrans, amb aquell greu color inicial dels geranis. Veus, des del menjador per la finestra oberta, l'immoble casí, el llaus alboralla i escoltes des del llit les sirenes del port. De bon matí arribaven els lents carros de l'orca. Els xiquets van a escola, s'escolta la campana veïna de l'església. I el treball, el tenaç amor a les paraules, que ara escrius i has dit sempre, des que et van parir un dia a sota. Com mamar és la llet, vaig mamar l'idioma, dit siga castament i amb perdó de la taula. A València, podria dir ben bé a tu, València meva, perquè bo que la meva València, però bo que la València de tots els vius i els morts, de tots els valencians. Deixa donar, no et posis solemne, deixa l'èmfasi. L'èmfasi ens ha perdut freqüentment els indígenes. Més avant escriuràs el teu cant a València. Quina sort que avui tren estiga prou buit. Necessitava aquest moment de calma. Començar a assumir que estic a cavall de les dues llars que he tingut la sort de trobar. Tenia ganes de pujar al tren i posar-me aquesta cançó que em fa transitar del poble a la ciutat. Assumir que passo una setmana més sense saber on és el lloc, on he de trobar-me físicament, per no estar pensant constantment que no encaixa en el cor allà on estic. Sempre que així, el moviment em fa sentir més del lloc que vinc i del lloc on vaig. Sembla curiós com una maleta que va incluïda em reconforta recordant-me que tinc suficients coses així i allà. Que no passa res si se m'obliden alguns pantalons o samarretes, que ja les agafaré quan torni. Avui tinc el cap entre el tàper de paella que m'he deixat en el banc de casa i la roba estesa que vaig oblidar a replegar el divendres, abans de baixar. Són del vent perquè al remat ell em porta allà on el cor necessita. No coneixia els carrers pels quals caminava, tampoc el nom d'ells, ni si eren al sud o al nord. D'una ciutat que no és meua, i el meu cor no troba en falta, quan no hi som durant un llarg temps. Em desoriente pels seus carrers, buscant un motiu que em susciti estimar la ciutat, però no he trobat ni un racó capaç de captivar els meus sentits, els meus versos humits. Gira a la dreta, continua per l'esquerra, tot recte fins als rius. Els meus passos són lentes, busquen allò que creu impossible, però que l'esperança fa avançar, vol estimar, valorar allò que la bellesa senzilla mostra. Caminem per un parc, trobem eixos pocs versos, per dedicar-me a la ciutat desconeguda i que, sense marques, vaig passejant. Pot ser així que he trobat el lloc on connectar amb tu. València. Necessitàvem, sí, de les 4 parets de la meva habitació. Els diumenges es fan tan llargs quan el sol comença a llevar-se més tard. A aquestes hores sols necessite aire que em fas estar en moviment. Recordar que els horitzons de la ciutat no s'acaben mai. Avui m'ha donat per passejar pel centre, retrobar-me amb l'arquitectura rococó del Palau de Marques de Dosaigües,
o modernista de l'Estació del Nord. Salvar-me de mi mateixa, caminant per l'anonimat i la tranquil·litat que trobes enmig de tanta gent. Agafar-me a les places que encara no coneixia, descobrir cada nou racó que sempre ha estat en aquell racó, i que potser siga el lloc especial per a aquelles amigues o la parella que riu en aquell banc. Però per mi és un descobriment, un oasi de gent i una història contada a través dels ficus que ens guarden de la calor. M'agrada viatjar en bus un diumenge qualsevol per la vesprada. Sembla que les històries que amaguen les persones darrere de les seues pells siguin més pures i reals que anar al treball o a estudiar. Vides anònimes que al final es connecten per una mirada furtiva, un somriure o amb l'esclat d'una xiqueta rient-se i abraçant totes les alegries dels que estem en aquest espai tan reduït. Merda, si és que, tot i que no duc res a la maleta ni a la motxilla, sempre sembla que duc les cases darrere, perquè se'm caiguen les coses a terra. Ja va sent hora d'aprendre a no dur tant i anar més lleugera, menys mal que el ridícul el fals davant de persones que no em coneixen. Unes parades més i al pis. El pitjor dels diumenges de la vesprada, sense dubte, el bus. O potser avui siga diferent. Moltes vegades coincidim persones anònimes en aquests llocs, però hi ha mirades que es claven en la retina i que ens fan posar-nos de tots els colors sense voler-ho. I note com el seu somriure m'està travessant els meus llavis per tornar-li. Eixe somriure parla, eixe somriure dirà que no vol quedar-se sols en això, una creuada més enmig del bus. Potser tot es queda amb això, un gust dolç en el pitjor moment dels diumenges de vesprada. Tant de bo tornar-nos a perturbar. Que la vida puede durar un cruce de miradas en mitad de la tormenta. Y os aseguro que eso es un regalo. Eso es más que suficiente. No sé qué tenía aquella mirada. Quina mirada? De què parles? Quin secret estàs amagant? No és una mirada d'una persona en concret. De fet, no coneixia la xicona que acabava de baixar. És sols que em recorda com em mira ma mare quan aplega a casa. L'escalfor de la llar en hivern. Sentar-me a jugar al parxís en família mentre es mengen mongetes. De vegades m'agradaria tenir la teua capacitat per recordar les coses tan xicotetes que fan que de la quotidianitat allò més temple i brutal, perquè l'únic que puc dir certament que em fa feliç és tenir l'oportunitat cada dia d'estar amb la gent que estimo. No sé
si m'estimaves. T'estimava. I això era tot. I això era prou. I els dies obraven per a mi racons tendríssims. T'estimava amb les hores i amb el somni, i et cantava, i passaves, i l'abril queia, i et sabia matar meravellada. Sí, t'estimava lentament i sorda, com s'estimen les coses marcessibles, com s'aprèn l'idioma de l'absència. Estimada Calliope, avui és 23 de juliol del 2022. Aquesta setmana ha sigut tremendament calurosa i per fugir de la xafogor he fet moltes coses que m'han impedit escriure. Però per fi m'he pogut ficar. M'està creixent el julivert i les hortènsies han florit contra tot pronòstic. Les he cuidades molt. He pogut ajudar a ma mare a pintar la façana del balcó per a les reveilles nocturnes i per eixir a la fresca. He estat dormint més de 8 hores i he llegit molt. Per fi m'he acabat el poemari d'Emily Dickinson que em vaig comprar l'última vegada que anava a Lisboa. No obstant això, hi ha una cosa que no se me'n va del cap. No deixo de pensar en aquella xica que veig al bus cada dia fins els caps de setmana. El primer dia la vaig veure ben carregada de trastos. Semblava que duia la casa damunt. Malauradament, me'n vaig eixir amb la sensació de que no la tornaria a veure. Però per sort, al dia següent la vaig veure al bar Paradís, mentre anava a la fruiteria. Estava llegint un llibre que no vaig poder identificar. I ara em fa ràbia, perquè ja m'havia acabat el poemari i necessitem més lectures. Portava aquella camisa d'un verd obscur que vaig veure en una tenda del barri i que damunt no quedava de la meva talla. De segur que l'última se la compraria a ella. Després d'això tardaria una setmana en tornar-la a veure. Pensava que s'hauria marxat de vacances a algun lloc i que no la veuria en tot l'estiu. Vaig estar prou trista, però no vaig perdre l'esperança, perquè després la vaig tornar a veure en el bus quan anava al treball. I jo sempre em baixava abans que ella. I el que em té més nerviosa, que ahir la vaig trobar al supermercat. Em va recollir la pulsera que se m'havia caigut mentre s'agafava les botelles d'aigua. Van xerrar dues frases i jo per dins estava pletòrica. No sé si es va notar. Ella em va dir: sembla que les botelles pesen molt. Vols que deixem aquesta conversa per a demà a les 7? Realment sí que pesaven les botelles i em moria de ganes de saber qui era. Li vaig dir que sí. Que si volia podíem veure'ns al bar Paradís. Ja saps com de molt m'agrada aquest bar. Per tots els bons moments que m'ha regalat i per tota l'estima que he donat i rebut. Li vaig demanar el telèfon per si de cas, però ella em va dir que me'l donaria demà. I així estàvem obligades a veure'ns sí o sí. Estic tremolant a totes hores. Són les 2 de la matinada i hem quedat en 17 hores exactament, al bar Paradís. Espero que quedar allí hagi sigut bona idea, que li agrade tant com m'agrada a mi. Tant de bo siga premonitori de que amb ella em sentiré com si estiguera en un lloc semblant a l'Edén. Però el que més espero és calmar-me, que em sent com si tinguera 10 anys i esperara l'excursió de fi de curs del col·legi. Bona nit. Tot anirà bé. Per això no tens els caps de setmana. No totes podem viure a la ciutat. Anar al poble des d'ací és complicat i car, molt car. Però intento escapar-me sempre que puc. No t'agrada viure al poble? Tot al contrari, m'encanta fer-ho. Doncs jo no m'he plantejat mai res així. Vull dir, no he eixit de la meva ciutat, sempre he viscut ací, és on m'he criat i on està la meva família. No puc ni imaginar-me com seria arribar a un lloc nou i haver de recórrer dels carrers sense tenir records formats en ells. Però alhora sent que en algun moment m'agradaria allunyar-me d'ací, començar des de zero.
El mateix em passa a mi en el poble, tot i que és ben difícil ser anònima de vegades. Suposo que en la ciutat és més fàcil sentir-se envoltada d'un anonimat. Tot depèn. Al final, els llocs que habites et fan el cor més gran, aprens més i coneixes més. Canvies i creixes tant que al remat se't queden xicotets. Aleshores, per què no te'n vas a un altre lloc? Per començar de nou? Per por, suposo. Els canvis fan por, però sé que en necessitem. Més por fa no canviar mai. Jo no vull viure una balada d'Extremoduro. Jo vull desfer-me de tota aquesta heteronormativitat en la que ens han empapat. Vull poder estimar-te de ben propet, però ben lluny del model sexista i cosificador que ens han ensenyat a les cançons, a les pel·lícules, als llibres que llegíem d'adolescents. Si de cas, vull protagonitzar una cançó de Ginestar, on esta vegada sí hi ha històries que tenen un final feliç, però al remat un final. No aspire a que això no acabi mai. Aspire a que el punt i final passi a ser un punt i a part, on la nostra història ni es crea ni es destruïsca, sinó que es transformi. Vull que siguem en diversos paràgrafs.
que ens veuen créixer i donar-nos l'empenta necessària per arribar on encara no hem imaginat. Com habitar la ciutat? Com habitar una ciutat que no és teua? Una ciutat que et fa fora, però que et crida, que et reclama. La ciutat que et dona tant com et lleva. I tu, que vols sentir-te d'ací, però alhora no vols sentir-te d'ací. Tu, mal al cor. Tu, mal allà on estava ta casa i les nits amb les companyes, els passejos per la platja agafades de la mà, les birres a Beni o els abraços al portal. Tot el que era pàtria, ara record. Tot el que habitaves, ara està lluny. I has tornat a aprendre com habitar este altre espai, al que t'ha dut la vida. Ixes, camines, et perds, et retrobes, tot i que mai del tot. I fas moltes carasses, i tot et sorprèn, i et tornes inhabitable, inhabitable. Tu, que sempre havies dut les emocions al damunt i les ganes de canvi, ara les abandones per poder aprendre a habitar sense que t'habiten a tu els records. La veritat que unir la ciutat se'n cau damunt i el cor m'està dient que ens han fet uns dies casa. I a canviar de ciutat troba a faltar les converses amb el pare, busca el seu lloc al món amb certa esperança. Ella té un somni i sempre diu que es troba bé.
Calia m'està fent aprendre moltes coses. Entre elles l'estima als llocs que habitem i que ens habiten. M'he estimat molt tot el que hem après l'una de l'altra i les manies que mostra inconscientment quan està contenta, els ballets tímids de felicitat i de més. Però me n'he adonat també de que es rasca la cella quan està nerviosa o del seu somriure quan gaudeix d'alguns xicotets instants que la vida ens està regalant. Ho passa molt bé amb ella, però últimament la noto molt distant, la noto abstreta. Hem tingut alguna conversa al respecte, però no arribo a entendre-la. Mai abans m'havia plantejat la sensació de llunyania que pot sentir algú, tot i estar a gust en un lloc. Sempre està aquesta mirada que dura menys d'un segon, que em fa entendre que troba a faltar l'altra part d'ella. I ho entenc. Però no puc imaginar què seria de mi si no pogués fer una telefonada i quedar en minuts en les meves amigues, o no poder anar a veure la meva iaia o els meus pares sempre que vull. Em sent afortunada, i molt. Potser és això una de les coses que em fa sentir més por de canviar de ciutat, anar a fer aquell curs a l'altra banda del món. Potser no sóc la xica valenta i segura que mostre ser. Calia, tot i voler mostrar que no és gens valenta, té molt més coratge que jo. És moment de tornar a les arrels i a començar a florir des de dins. Camino por una ciudad que ya no me habita. La toco descosida, que salen hormigas de los ladrillos de las paredes. Suenan alarmas y ya no responden sirenas. Si acaso le han salido hormigueros en cada jardín. Juraría que todo está cambiando. Juraría que antes aquí había mar o cielo. Juraría que yo sobrevolé esta ciudad con más alas que años. En quin moment allò que estimes passa a ser un record? Quantes paraules i llocs s'han quedat per habitar. Cuando uno se marcha, se da cuenta de que hogar no es donde vives, ni a dónde vas. Llevamos la casa a cuestas, y a veces son tan empinadas y estrechas que las abandonamos a mitad del camino. Por eso, cuando nos perdemos a nosotros mismos, cuesta tanto sentirse a salvo. Cuando uno se marcha y vuelve al tiempo, lo hace con otro color de ojos, con un beso diferente en las manos, con un sabor distinto en la espalda, con un corazón que late en el migrante. Cuando uno se marcha y regresa, se encuentra con un lugar maquillado y extraño, una ciudad puesta en gala para otros, como esa chica a la que rechazamos y se vuelve de repente un ser precioso y no apto para nosotros. La relación entre
entre un emigrante voluntario y su ciudad de origen es como la de una pareja que creció junta y quiso amarse toda la vida para abandonarse después. Los residuos de un amor que se presentaba eterno y de una ruptura que se declaró inevitable. Ni todos los lugares de los que uno se va se pausan, ni todas las personas que uno abandona se quedan. Pero a ti podría decirte que haré de cualquier lugar que lama tus huellas tu hogar. A ti podría decirte que si algún día me abandonas, me colocaré delante, justo en ese preciso lugar, que no te permita nunca mirar hacia atrás con pena. A ti podría decirte que has de saber que ya ocupas mis ojos. Que llevo tu risa incrustada en mis arterias, que no hay lugar en mi cuerpo en el que no quepa tu pena. Que cuando no tengas un sitio al que volver, pienses que tienes abiertos todos mis huecos. A ti podría decirte que si un día te sientes perdida dentro de ti misma, daré con la solución a tu laberinto, abriéndome el pecho y poniéndote delante, justo en ese lugar donde hablo tanto de ti. Que no te costará esfuerzo reconocerte y volver a encontrarte. A ti podría decirte que para mí cualquier lugar es mi casa. Es mi casa. Si eres tú quien abre la puerta. Estás acostumbrada a codepender de gente para recuperar aquello que crees que te falta. Quien te ha engañado para que creas que otra persona está hecha para completarte, cuando lo máximo que puede hacerte es complementarte. Estimar, estimarte, estimarse, florir, la sang ens corre per les venes, igual que per tot el cos i per tots els cossos. Diversos, diferents, plens d'estima. Cada cos
té les seues pròpies ferides obertes, sagnant, infectades o guarides. La vida és el que ens fa el nostre entorn i com la nostra ment ho creu. Cada cos té les seves pròpies cicatrius, properes o llunyanes, amb punts vastos o sense punts, sense marques en la pell. Cada ment sap les batalles que ha lligat i que lliga. Cada persona és l'única que posa calma a les seves batalles. Cos de dona com a cos d'habitatge. Avui observe cada una de les corbes, de les imperfeccions del meu cos i la veu del meu interior. I m'estime tal com soc, després de tant de temps amb les armes aixecades contra mi, amb els cabells solts i rebels, amb les zones que reflecteixen en la pell i les cicatrius al descobert que representen cada batalla guanyada. Estic en aquest cos, un tipus de cos de dona, que ara cuide perquè he après que és la primera llar que he tingut. I he de parar aquest conflicte del meu cos i la meva ment. Aquesta soc jo. I tinc un cos imperfecte, però aquesta és la meva llar. Que comença a estimar-me, m'he adonat que és més fàcil estimar allò que ens envolta, a les persones que em rodegen, i és més complex comprendre que estimar-me és cuidar-me. I em pregunte, per què costa tant estimar-nos a nosaltres mateixes? Sols nosaltres
Coneixem les nostres limitacions, tots els nostres errors, tots els fracassos i totes les cagades que hem fet al llarg de la nostra vida. Sols nosaltres coneixem els nostres detalls i el món intern en què habitem. Realment, és això el que estimem, el món interior on habitem. Cada detall del que és la nostra ment, el nostre passat i el nostre present. Som els nostres errors i les victòries, els encerts i les derrotes, les manies i els costums. I em mira al mirall i no sols veig un cos amb allò que els cànons de bellesa no encerten, veig un cos i una ment que comencen a florir des de dins. Unes flors arrelades al cor i als pulmons, a l'estim i les flores. Arrels que es fan fortes en cada gota de sang que els fa viure. Estimar. Estimar-te. Estimar-te. Eixa estima, que és com un torrent d'aigua, com una pluja en estiu, que calma tots els focs. És el cant dels ocells, de l'estómac. La brisa del mar als pulmons. L'estima que ens fa estimar-nos a nosaltres. El dolor a pluja, a terra banyada en les nostres mans. Però també acceptar que no podem amb tot. On estan els nostres límits? O assumir una derrota. Perquè això també és estimar-nos. Estar en les bones i a les no tan bones. Estar en les victòries i en els fracassos.